Els gegants d'Amposta, Fernando i Isabel, han estat rebatejats aquest diumenge en motiu del seu 70è aniversari. En concret, la parella ha passat a anomenar-se Peronella i Ramon Berenguer. L'Ajuntament ha volgut buscar dos personatges que haguessin tingut alguna vinculació històrica amb la ciutat i ha optat per Ramon Berenguer IV i Peronella, ja que va ser el comte qui va fer la donació d'Amposta a l'Orde de Sant Joan de l'Hospital de Jerusalem, el que va permetre la creació de la Castellania d'Amposta. També canvien la indumentària. La regidora de Serveis Socials, Comerç i Mercat Municipal, Susana Sancho, va detallar que la presentació tenia lloc en el marc del Mercat de Santa Llúcia perquè també és la patrona de les modistes. Ho hem lligat en altres actes culturals que sempre vinculem al Mercat de Santa Llúcia. En el cas d'enguany ha sigut la celebració dels 70 anys dels gegants i el rebateig d'aquests gegants, i així com l'estreno, no?, de la nova indumentària, que també hem volgut aprofitar, que és Santa Llúcia, perquè és la patrona de les modistes. Pel que fa al mercat, aquesta 21a edició va comptar amb més de 50 parades d'artesania, alimentació i comerç i tallers infantils. La regió de Serveis Socials, Comerç i Mercat Municipal, Susana Sancho, va destacar que el comerç sortia al carrer per mostrar i vendre tot allò que busquem per a aquestes festes. És una fira que ja té moltíssima tradició aquí a Amposta i marca els preparatius i els prolegòmens de Nadal a les cases. És un dia en el qual el comerç ampostí surt de la botiga, no?, i es fica a peu de carrer per tal d'oferir tot el producte que té típic de Nadal cara al consum que faran les famílies estos dies. En aquesta edició, les cortines estaven ambientades en la temàtica Tu tens la clau del Nadal, que també segueixen els comerços de a la vora. La cortina va ser confeccionada per a Passa, la residència d'avis i el Club Social de les Malalties Mentals.